necessitat que les coses funcionin d'una manera, però sí que les enquestes marquen tendència. I, sincerament, crec que s'han posat. I perquè realment hi ha gent que porta molts anys... Arribarem molt més poder i segons les enquestes també podria igualar. Sí, que el que anem a fer és de quina manera ho anem a fer. No? I jo, per primer cop en 32 anys, les enquestes ens són favorables.